L'Ajuntament de Cardedeu, governat per Convergència i Unió en minoria, ha convocat una sessió extraordinària de ple municipal a petició de l'oposició. L'objectiu, modificar la periodicitat del ple i de les comissions informatives d'àrea, retornar les competències delegades de la Comissió de Govern al ple i suspendre la modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal relativa als usos religiosos. Ens posem absolutament i radicalment laica des d'Esquerra Republicana de Catalunya i sempre hem defensat que veiem la diferenciació entre altres usos socioculturals que comportin doncs, aglomeracions de persones amb usos religiosos. Iniciar un sistema molt més de diàleg amb tècnics i professionals que facin falta per tractar aquest tipus de ubicacions o temes que es consideren o que és evident que són considerats per l'equip de govern com a realitats. I tornar a defensar la llei dels usos religiosos de Catalunya, la llei aquesta no té res de sectària ni de discriminatòria ni res que s'hi assembli. Totes les peticions han estat denegades per les votacions en contra de CiU, Gent pel Canvi i el PP, que tot i haver trencat el pacte de govern, ha votat en el mateix sentit. Això sí, ha advertit que no sempre ho farà. Estem liberats nosaltres. Ara actuarem com a Partit Popular. Ara serem el Partit Popular d'unitat. Ara no tindrem cap lligam. Aquest dijous tindrà lloc la sessió ordinària del ple municipal on es presentarà, entre altres, la proposta per aclarir els fets entorn al mural independentista de Cardedeu.